Bé, benvinguts un cop més al meu raconet. La matinada del 12 de gener de 1949, en una Barcelona fosca i silenciosa, la policia va rebre un avís sobre un incident estrany al barri de Gràcia. En un descampat del carrer Legalitat es va trobar el cos brutalment assassinat d'una dona jove vinculada a l'alta societat de la ciutat. Els cops que havia rebut, els signes d'estrangulació i el fet de que intentessin enterrar-la indicaven que allò no havia estat un crim qualsevol. Però tot i que inicialment es va dir que havia estat un robatori, les circumstàncies del cas i la mort d'alguns dels sospitosos va fer sorgir moltes preguntes. Qui volia silenciar la Carme? Quins secrets amagava? I sobretot, per què alguns dels sospitosos van morir abans de que poguessin parlar? Aquest és un dels crims més foscos de la història de Barcelona, ple d'intrigues, de poder i un silenci imposat per les altes esferes del règim franquista. Normalment ja sabeu que primer parlem de la víctima, però aquest cas necessita, abans de res, un context històric perquè pugueu entendre bé els fets. Ens situem a la Barcelona dels anys 40. Espanya vivia sota la dictadura feixista de Francisco Franco, que havien guanyat la guerra una dècada abans. I concretament Barcelona, que havia estat un bastió republicà durant la guerra, era en aquell moment una ciutat empobrida, reprimida i plena de tensions socials. Per una banda, la majoria de la població vivia en unes condicions molt dures, amb escassetat d'aliments, cartilles de racionament i molta vigilància policial. Però per una altra banda, hi havia una petita èlit de burgesos, d'empresaris i dels càrrecs del règim que gaudia del luxe, de festes privades, de prostitució d'alt standing, de tràfic i d'altres negociacions il·lícites del mercat negre. La Carmen Broto es movia entre aquests dos mons, la pobresa de la qual volia escapar i l'alta societat en la qual intentava encaixar. I ara sí que sí, parlem de la víctima. La Carmen Broto González, tot i que el seu nom de naixement era Carme Brotons Buil, va néixer a Osca entre 1922 i 1924, i és que les fonts anomenen coses totalment diferents. I va néixer en una família molt humil. Des de jove es diu que va destacar per la seva bellesa i pel seu caràcter decidit, així que va decidir marxar a Barcelona buscant noves oportunitats i ben aviat va començar a moure's per cercles més exclusius de la ciutat. De fet, no se sap ben bé com es va començar a introduir en aquests cercles. I és que algunes versions diuen que va començar treballant de cambrera en un local de luxe, mentre que d'altres fonts asseguren que va arribar a la ciutat sota la protecció d'un home important del règim. Fos com fos, el cert és que tenia relacions amb homes influents, empresaris importants i d'altres persones properes al règim que li proporcionaven una vida de luxes. Una vida molt per sobre del que una dona de la seva condició podia permetre's en aquella època. I és que vestia roba cara, portava joies molt valuoses i vivia en bons apartaments al centre de Barcelona. Tot i que oficialment era una dona de companyia de l'alta societat, molts asseguren que la Carme sabia masses coses. I és que es rumorejava que coneixia secrets bastant comprometedors sobre polítics i militars i que algú hauria volgut silenciar-la. Una altra pregunta important a fer-se és qui eren aquests homes poderosos amb qui es vinculava la Carmen? I és que al llarg de la història s'ha especulat amb diversos noms d'homes que podrien haver-se relacionat amb ella. Un d'ells, per exemple, podria ser Juan Antonio Suances, un home de gran confiança de Franco, militar i ministre d'Indústria durant el règim i també president de l'Institut Nacional d'Indústria. També es diu que podria estar vinculada amb Luis Orgaz Yoldi, que va ser un general franquista amb gran influència a la ciutat de Barcelona i que va ser cap de l'Alto Estado Mayor, un òrgan que va existir durant el franquisme i durant la transició que s'ocupava de coordinar els tres exèrcits, el de terra, el de l'aire i l'Armada. Amb qui sí sabem segur que es codejava era amb en Juan Martínez Penas, que era un gran empresari amo del Teatre Tívoli, que la va utilitzar com a coartada per emmascarar la seva homosexualitat i amb qui va passar la tarda vespre del crim. També sabem que Julio Muñoz Ramonet li va comprar un pis. Però qui era aquest Muñoz? Aquest home era, juntament amb el seu germà, l'amo dels magatzems El Águila, uns magatzems molt importants durant l'època. Era conegut als baixos fons com el rei de l'estraperlo, és a dir, del contraband. I aquest home estava casat amb la Carmen Vilallonga, que era la filla del president de Banco Popular. Sabent la gent amb la que es codejava la Carmen, si la Carme sabia massa secrets sobre aquests homes i sobre els seus negocis, realment podria haver-se convertit en un problema que calia eliminar. A la vida de la Carmen no tot era feina, i hi havia una persona amb la que mantenia una relació sentimental. Aquest era en Jesús Navarro Manau. I ara sí, amb tota aquesta informació, passem al dia dels fets. La nit del crim, el dia 11 de gener de 1949, com hem dit abans, la Carmen va tenir una cita amb en Martínez Penas, l'amo de Teatre Tívoli. Van anar a sopar junts i van anar al cinema, i després la Carme li va demanar que, si us plau, la deixés d'hora a casa perquè aquella nit tenia una cita. El Jesús Navarro, que al mateix temps d'estar amb la Carmen havia deixat embarassada una altra noia burgesa de la ciutat, li va explicar que estava a punt de marxar a Mallorca amb la Pepita, la noia a la que havia deixat embarassada, i que volia passar una última nit amb ella, amb la Carmen.
Carmen, i la Carmen va acceptar. Total, que el Jesús la va passar a buscar amb un cotxe de lloguer, però no anava sola en aquest cotxe. L'acompanyaven el Jesús Navarro, pare de l'amant de la Carme, i en Jaime Viñas, un forner amic seu. Aquests tres homes la van convidar a una nit de festa desenfrenada i ella no ho va rebutjar. Els tres junts van visitar diversos bars, van passar-s'ho molt bé. De fet, aquí us deixo un mapa amb una mica el recorregut que van fer aquella nit. Però no era una simple nit de gresca, i és que en Jesús pare i en Jaime, l'amic del fill, tenien un pla. I és que, segons la versió oficial, pretenien emborratxar-la, robar-li les joies i obligar-la que els portés fins a Martínez Penas, l'amo del Teatre Tívoli, per atracar-lo també. Però que calia eliminar-la per no deixar cap testimoni. La idea era que trobessin a Martínez Penas mort i que a l'estar la Carmen desapareguda tothom pensés que ella l'havia mort i havia fugit. Quan després de molt beure i després d'uns quants bars van considerar que la Carme estava prou indefensa, van pujar-la al cotxe i es van dirigir cap a un lloc més solitari. No se sap ben bé per què, van passar per davant de l'hospital clínic i en Vinyes, en Jaime es va posar molt nerviós i li va donar un cop al cap a la Carmen. Però no va caure morta, sinó que va sortir del cotxe corrents intentant fugir. Un vigilant de l'hospital va veure la situació i es va voler apropar per ajudar-la. Però aquests tres homes el van convèncer que ja l'estaven duent cap a una clínica privada, que la seva amiga havia begut molt i que havia caigut. El vigilant el van deixar superconvençut i els va deixar marxar. Amb el cop que li havien donat al cap, la Carme ja agonitzava pràcticament i la van portar cap a l'hort del carrer Legalitat, que era propietat d'en Jesús pare. Allà li van robar les joies, li van donar uns quants cops més i van intentar enterrar el cadàver. Però, per sort, hi havia un vigilant nocturn que ja havia vist un cotxe passar a gran velocitat i ara el veia aturat d'una manera molt sospitosa en un descampat, va decidir avisar la policia. Jo no sé si ho sabreu, però abans no tothom tenia ràdios, no tothom feia servir walkie-talkies. Per tant, els agents es comunicaven moltes vegades per xiulets. I per culpa d'aquests xiulets, els sospitosos van fugir, deixant el cadàver sense haver-lo acabat d'enterrar. Quan la policia va arribar a l'escena del crim es va trobar una escena bastant macabra. Una noia jove que tenia el crani destrossat i evidents signes d'estrangulació. Les investigacions des de bon principi es van començar a centrar entre les 10 persones que acompanyaven aquella nit a la Carmen, però de cop les coses es van començar a complicar moltíssim. El Jesús pare, que havia estat al cervell del pla, és a dir, qui ho havia planificat tot, va ser trobat mort en una habitació del carrer Indústria, suposadament enverinat amb cianur. En Jaime, el forner, va aparèixer mort en una habitació de l'hotel principal amb una nota de suïcidi que deia que no se culpe a nadie de mi muerte, soy inocente. I per últim, el Jesús amant de la Carmen va intentar fugir cap a Mallorca, però va ser capturat. Va ser jutjat i condemnat a mort, però el règim franquista el va indultar i va commutar la pena de mort per 30 anys de presó, dels quals només va acabar complint 11. I quan va sortir a la presó va dir una frase que encara a dia d'avui sona una miqueta inquietant. El silencio me ha salvado la vida. La versió oficial és que els tres homes volien atracar la Carme, però en veure que la cosa es va complicar, la van assassinar. Però aquesta versió, si us hi fixeu, té molts punts febles. I és que la Carme no solia portar grans quantitats de diner en efectiu. I a més, l'execució del crim sembla més pròpia d'un assassinat planificat. I jo em pregunto, si el pla era robar-li diners i joies, no era molt més fàcil fer-ho a casa de la Carmen, que tenien accés gràcies al Jesús amant? Evidentment, una de les teories més sonades va ser que això va ser un crim per encàrrec. La Carmen coneixia molts homes poderosos i sabia molts secrets de negocis, pràctiques il·legals o escàndols sexuals que no havia de saber. Com a més estava relacionada amb els càrrecs del franquisme, es creu que el seu assassinat podria haver estat un crim d'estat encobert en un robatori. I és que, a més, relacionat amb això darrer, a la Barcelona de la postguerra, les xarxes de prostitució de luxe i el joc il·legal estaven molt controlats per mafiosos i sobretot per empresaris amb connexions polítiques. Així que la Carmen, que es movia per aquests mons, podria haver estat víctima d'una venjança. El Jesús amant, uns anys després d'haver sortit de la presó, va arribar a insinuar que la Carmen treballava com a delatora pel règim franquista, ajudant a identificar i a delatar opositors i republicans. I l'última teoria, que té bastant de pes i la veritat és la que a mi més em quadra, és que aquest robatori a la Carmen encobria una altra motivació. Resulta que quan van investigar la casa de la Carme hi havia moltes coses fora de lloc. Hi havia molts indicis de que mentre la Carme era assassinada, algú s'havia colat en aquella casa per sostreure documents i objectes de valor. I és que qui sap si tot allò que es van endur de casa de la Carmen no era 1000 cops més valiós que les joies que portava a sobre. En realitat, la resposta a totes les preguntes que ens hem anat fent durant el cas és super senzilla. I és que les autoritats no volien que es remenés massa aquest cas. Realment el crim de la Carmen Broto va commocionar Barcelona. I el fet de que en parlem encara avui en dia no és només perquè fos un crim macabre, sinó perquè ha deixat moltíssimes incògnites. La història oficial diu que va ser un robatori, però els indicis parlen d'una història més fosca.
fosca. Parlen d'un crim que algú va voler esborrar de la memòria col·lectiva. I és que 7 dècades després el misteri continua. I és que potser mai no sabrem la veritat sobre el crim més tèrbol de la Barcelona franquista. El carrer Legalitat encara conserva la memòria d'aquella nit fosca de 1949. Fins aquí el cas d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim. Què en penseu vosaltres sobre totes aquestes teories conspiranoiques? Sou més realistes i us quedeu amb el fet de que fos un robatori? O penseu que realment hi ha molts secrets i moltes veritats amagades? Us espero als comentaris i fins la propera.